Mai us trobeu en la situació de que busqueu un llibre desesperadament per totes les biblioteques, llibreries, internet i no el trobeu de cap manera i el voleu tenir a l'estanteria? Doncs bé, jo avui us comparteixo aquesta sensació perquè vaig a fer la meva primera book tag que es diu Wishlist. Si no sabeu què és una book tag, cliqueu per la pantalla i anireu al parar al post del blog que vaig penjar fa uns dies on us ho explico tot. Però bé, resumint, una book tag és una etiqueta que posem en una activitat divertida que fem amb llibres o amb personatges de llibres. Per tant, us presento la primera book tag de recomanacions de llibres, My Wishlist número 1. Bé, en què consisteix aquesta book tag? Doncs jo ara us diré 4 llibres que vull llegir aquesta tardor. 4 llibres, alguns d'ells que recorden a l'estiu i alguns altres que vull llegir a la tardor reolida amb una manteta al costat de la llar de foc. I diuen així: Cosas de brujas de Brittany Gorgotelis, Divergent de Verónica Roth, Sueños de verano de Carol Matthews i Oblivion de Francesc Miralles. Quines seran les vostres lectures aquesta tardor? Feu-m'ho saber escrivint un comentari aquí sota o bé al post del blog. I finalment, si us voleu informar sobre totes les coses que van passant al blog, cliqueu qualsevol de les caixetes d'aquí dalt on posa totes les xarxes socials a les quals està el blog: Facebook, Twitter i Instagram. I per acabar, si voleu estar informats sobre tots els vídeos que van sortint al blog, cliqueu l'icona del blog per subscriure-vos al canal de YouTube. I si us voleu informar sobre tot el que passa a recomanacions de llibres, cliqueu la caixeta que posa blogger per fer-vos seguidors del blog. Ens veiem en el següent vídeo. Bona tardor i bona lectura!